Necessitem valor per experimentar, no tenim res a perdre. Nosaltres, amb aquest projecte sobre Mark Rothko, teníem la intenció de buscar l'efecte de les seues pintures en un espai adequat per crear l'espai idoni i així poder sentir d'una manera plena la pintura al nostre voltant. Eixa atmosfera estètica, feta per a l'espectador, en nostre cas, els xiquets i xiquetes, doncs la nostra intenció és clarament pedagògica. Hem titulat aquest reportatge «Això no és art, és vida», perquè el més important és l'experiència i lligat amb ella l'estat emocional. D'altra banda, fem nostre l'objectiu de l'artista de transmetre un univers que la gent no posseeix al món real. A través del seu art pretenia dir molt més del que es pot dir amb les paraules. Com a expressionista abstracte, malgrat que no reconeixia cap etiqueta, no trobem un centre i unes voreres en relació a ell. El que trobem és una acció, si podem parlar d'acció, igualment distribuïda de dalt a baix i d'una banda a l'altra. Acabes sentint-te com si estigueres en una zona de gravetat zero, on el pes no existeix. A Rothko li agradava col·locar els seus quadres molt prop de terra. La raó tenia a veure amb la presència física de l'espectador. El teu espai és el del quadre, i a la inversa. A més, els pintors expressionistes abstractes no emmarcaven els seus quadres, doncs pretenien mostrar la realitat com ells la sentien, i per aquesta raó no necessitaven voreres que limitaren aquest espai expressat, unint la realitat entre l'obra i l'espectador. I know that you will. I've written it all myself, if you can tell. With a melody that climbs and then falls. Verde la calma, el roce, la energia y la força. I'm not an abstractionist. I'm not interested in the relationship of color or form or anything else. I'm interested only in expressing basic human emotions. Art is an adventure into an unknown world, which can be explored only by those willing to take the risks. And the fact that lots of people break down and cry when confronted with my pictures shows that I can communicate those basic human emotions. Moltes vegades és molt important deslocalitzar les activitats. I clar, aquestes tasques que has dut a terme durant l'any a classe no és el mateix dur-les en l'espai pròpiament dit artístic. Perquè al final, quan una persona és bona i pot manifestar realment el que porta dins d'una forma creativa, bonica i que comunique, realment no té etiquetes, tot és art. Volem arribar a dir, no és un art sense etiquetes, així som tots artistes. Je suis venu te dire que je m'en vais. Tu te souviens des jours anciens. En una línia que hem anat treballant els darrers anys, utilitzem l'art contemporani com una eina pedagògica més i escollim una figura rellevant del camp artístic. En aquest cas, el pintor expressionista abstracte Mark Rothko, conegut també pels camps de color. I nosaltres, lligat al color, hem treballat les emocions. Sorprendre's, estranyar-se, és començar a entendre. Tes sanglots l'on n'y pourront rien changer. Comme du cyberverlaine au vent mauvais. Je suis venu te dire que je m'en vais. Tu te souviens des jours heureux et tu pleures. Tu sanglotes, tu gémis à présent qu'à sonner l'heure des adieux à jamais. Oui, je suis au regret de te dire que je m'en vais, car tu m'en as trop fait. Je suis venu te dire que je m'en vais.
tes larmes n'y pourront rien changer. Comme d'ici bien vers L'experiència és clau en tot aprenentatge. Aprenem fent, amb el joc i l'estat emocional. Un altre aspecte important de la pedagogia és la motivació. Una vella ironia de Brancusi diu: no és difícil fer les coses, sinó posar-se en la disposició per a fer-les. Des adieux à jamais. Oui, je suis au regret de te dire que je m'en vais. Oui, je t'aimais, oui, mais je suis venu te dire que je m'en vais. No tinc crios en edat escolar, però m'agrada veure el treball que heu fet de comunicació en la gent del poble, en els crios, les emocions, els colors, és superatractiu, interactiu i a mi també m'emociona. O sigui, això és la idea. Tu te souviens des jours heureux? En pocs matèries pots fer tota una exposició. Tu sanglotes, tu gémis, à présent qu'a sonné l'heure. Mark Rothko contemplava la pintura al mateix nivell de la música i la poesia. Tant aquestes com aquella apel·len directament a les emocions de la persona. Tu m'en as trop fait. A mi el que més m'havia cridat l'atenció havia sigut els quadrets xixos. Famós que li impacta tant que ell el que vol representar és sols aquesta sensació que li ha impactat. Una pregunta, en la seva carrera professional alguna vegada va representar figures humanes o sempre va... Molt bé, una pregunta molt interessant. Start off with say yellow and then you completely cover it with the name. That's how it works. El arte, para Mark Rothko, es parte esencial de la experiencia humana. Y así como los niños son capaces de recordar con facilidad historias o imaginaciones, pueden, según él, convertir todas esas observaciones e imaginaciones en arte. El colorido. Textos de ocasiones. Me encanta todo, pero que también toque instrumental se va a hacer como fotografía. Sí, es curioso. Transmetís molt les parets, els colors, el saber com fer xiquets, els quadres, els colors. Les expressions que representaven els colors. Molt bé, molt bé. I tu, Anaïs, vols dir alguna cosa? He didn't want one painting but a whole room. He wanted the audience to be surrounded by the art. Why? Because what he aimed at was not consumption of art. He wanted a dialogue, an interaction, a spiritual dimension, something much more complex than, than watching a painting. He wanted, basically he thought that art could transform the public. Les silences, la profondeur, les drames, l'univers, l'esprit, les chemins, la vie, la poésie,